Bona tarda, som les entrevistadores de l'en Jaume i avui entrevistarem a un altre candidat. Com et dius? Mar Ferrer, I a quina classe vas? a segona, Per a què serveix el Consell Escolar? per assegurar que tothom siga a gust en aquest institut, Per què et presentes com a candidat al Consell Escolar? per poder satisfer a tots i totes els alumnes en aquest institut, Per què creus que series un bon representant? perquè seria responsable i escoltaria a tothom que tingués una opinió pròpia. Quines creus que haurien de ser les teves responsabilitats? Per satisfer a tothom, escoltar i aportar i tot el que sigui possible. I fins aquí la nostra entrevista amb la Mar. Moltes gràcies.